El número de jóvenes con miopía aumenta cada año. Una vida sedentaria y, sobre todo, el uso y abuso de pantallas digitales nos están llevando a lo que los expertos llaman ya la pandemia de la miopía. El 39% dels espanyols són miops. I no ho diem nosaltres, Ho diuen molts estudis. I Paqui també, perquè porta 20 anys fent ulleres en la seva òptica de València. Però tu a Paqui no l'has vista en la teua vida, perquè quan passes pel seu carrer vas mirant TikTok a esta distància. Més a prop, així. Ens hem acostat tant a les pantalles que som incapaços de veure que la ciutat sense comerç local és molt més trista, que els carrers de València sense Paqui estan més buits i que el futur sense productes de proximitat és molt menys sostenible. Demostració pràctica. Així és com veuen els altres el món i així és com el veu un miop. Així que si en la pantalla veus això, però t'arriba això, tu també eres miop. Perquè els miops des de lluny no saludem, però de prop sí. I quan trobem alguna cosa que ens agrada de veritat, se'ns entelen fins els cristalls. Perquè les coses que són de prop es poden tocar, es poden olorar, es poden sentir i es poden provar. Així, comprar té més sentit, no? Total, que el nostre futur no era tan fosc. És que el veiem borrós. Que el futuro es muy oscuro, que el futuro es muy oscuro. Per a veure més clar el futur, cal mirar més a prop.